on ens han portat perquè tots i totes, tots els que defensaran abrandadament eh, aquesta proposició i aquells que no eh, sabem perfectament que Puigdemont no és un candidat viable, no ho és de ben segur en els propers mesos per tant en realitat és un debat que és un debat pantalla, un debat miratge el debat real que estem enfrontant tots i totes aquí és o hi ha govern efectiu per sortir del 155 i recuperar les nostres institucions o hi ha una justificació per anar a noves eleccions aquest és el debat real i de fons que estem afrontant aquí. No, estem, no serà un debat real sobre una possible investidura de distància. I en aquest debat viurem coses surrealistes. Avui hem vist com ara resulta que és el cas sobre si és l'atura única o no, seria el cas del Tribunal Constitucional contra el Consell de Garanties Estatutàries. Hem vist el portaveu de Junts per Catalunya defensar el Tribunal Constitucional contra el Consell de Garanties Estatutàries. El Consell de Garanties Estatutàries és un òrgan, efectivament, estatutari. Cal recordar que els seus dictaments serien vinculants si sí, la sentència del Tribunal Constitucional de 2010 contra l'Estatut que va retallar l'Estatut no hagués eliminat això. Per tant, aquest Parlament que reclama la seva sobirania independentment del Tribunal Constitucional el que va aprovar és que els teníem vinculants a aquests dictàmens i en aquest sentit, aviam, el que vostès presenten, que saben que no és viable per a una investidura, per tant, l'urgència no està justificada, el que vostès presenten modifica una llei bàsica, efectivament, de l'Estatut, com s'ha dit, entra en contradicció amb el propi reglament del Parlament de Catalunya. I ho han acceptat perquè han fet una esmena subsegüent que diuen una cosa tan bèstia com que en la mateixa esmena ja estipulen que els propers 30 dies eh, uh, ja modificarem el reglament del Parlament de Catalunya. I això ja és una explicació de per què no pot ser de única i per urgència. És dir, perquè necessitem temps, en tot cas, per parlar de tot això. És com coses que hi ha debats que poden ser interessants. El tema de la possibilitat de que hi hagi un govern en el qual pugui haver-hi presencialitat i gent que, eh, uh, que participi de forma telemàtica. Però, clar, dir que participar en un govern de forma telemàtica és per correu electrònic, és cutre, perquè un correu és un correu un correu no és una forma de debat parlamentari de constitució i de govern. Tot això ja indica que aquest debat podria ser molt interessant, molt ric, podria adequar-nos al segle XXI, però la que demanda temps, temps que tenim. Si no cal aprovar res ara immediatament per lectura única, perquè vostès saben perfectament que encara que ho aprovin per lectura única, com molt, els servirà com a mera propaganda per explicar l'inexplicable, que és perquè anem a noves eleccions. Gràcies.